Home, la meva reacció va ser... va ser molt trista, no? Vull dir... veure't un puesto que hi tens tants records, que hi tens tantes vivències, que hi tens tants treballs i tants esforços, és molt trist veure que ho tens tot destrossat, no? Lamentat no serveix de res i l'únic que penses és en intentar buscar una solució a lo que tens, no? Vull dir, sabem pues, que a poc a poc tornarem a sortir i avui i a poc a poc aniré arreglant un tros de terreny, a poc a poc esplanaré la terra, a poc a poc tornaré a plantar arbres, i a poc a poc tornarem a collir i tornarem a fer pues, que aquesta terra pues, torni a ser productiva tal com la vam trobar. El seu dia, quan ens va passar tot això d'aquí, teníem molt desconeixement polític. La desgràcia va fer que tingués que conèixer els polítics més en persona, i veure pues, que ens estem movent en gent molt falsa, molt mentidera, i que pues, bueno, vull dir, s'estan movent només pues, per interessos polítics. Pues, els diners prometuts, vull dir, està clar. El que ens van prometre, que està condicionant, que està condicionat, això d'aquí va ser un ajut només anual, vale? Això d'aquí representa ser uns, aproximadament, parlant números redons, uns, sobre uns 1.000 euros per hectàrea cremada, que per hectàrea de conreu, vale? Que no és tota la superfície que tinguis, ni molt menys, i pues, bueno, vull dir, això d'aquí és el que han complert i que ha estat supeditat a que, a més, pues, tinguéssim que fer unes assegurances que les hem hagut de fer ara de pressa i corrents per poder complir la normativa. Si no, això d'aquí pues, ens haguessin tornat a retirar una altra vegada la subvenció promesa. I això, evidentment, és insuficient perquè, com has pogut veure, vull dir, jo aquí, la inversió que he de fer, només perquè la gent se faci una idea, és d'aproximadament, jo què sé, 70 o 80 mil euros, quan, en canvi, pues, l'ajut que t'han donat és de 5.000 condicionat. Home, és un ajut, sí, és un ajut. Vale, molt bé, t'entens? Damunt t'hauré d'estar donant les gràcies, no? O damunt, igual els he d'estar donant les gràcies al govern perquè ells poden sortir a tots els mitjans de comunicació dient que han donat un ajut. Sap greu, per exemple, doncs de veure que amb un incendi com el de la Ribera d'Ebre s'han destinat, amb números redons, 500.000 d'euros d'ajut pels pagesos, quan en canvi... veus que, per exemple, el sector del cava han repartit 30 milions d'euros a 4 empreses, entre Codorniu, Freixenet, Seguraviudes i Torres, que aquí tenim 5.000 hectàrees cremades, vos has donat 500.000 d'euros dient-nos que no podies fer res més per ajudar-nos, és indignant, vull dir, és tot. Cal que ni uns i els altres han fet res, ni el govern català, ni el que sigui, ha fet res per amb aquest territori. Aquesta gent, jo penso que s'hagués pogut fer bastant més del que han fet. Molts dels alcaldes que hi ha de per aquí la zona, no? I és més, vull dir, ara el que no sé és si el seu comportament pues, és més aviat polític o d'algun altre tipus d'interès, però sí que veig que, des de luego, per beneficiar a la gent del seu territori, des de luego el seu comportament no ha sigut bo. És desil·lusió, és indignació, és... no ho sé, no ho sé. Vull dir, són una sèrie de coses que fa que deixis de creure amb el que realment la gent política t'està venent. Una olivera que era boníssima i aquí hi havia...